tornem cap a Menorca, com els deia fa uns minutets, perquè ahir doncs, els propietaris, els veïnats d'aquest poblat tan, tan guapo, no? Amb un gran atractiu turístic que es vini bé cap ell, doncs han dit basta, no? Han dit prou, i ja està bé, i han decidit restringir a partir, bueno, ho van fer des de l'1 de maig, restringir l'accés públic en aquest, en les seves cases, no? En aquest poblat, en aquesta atracció turística, i només de moment es podrà visitar de 11 a 20 hores, però no descarten anar més enllà i fins i tot prohibir l'entrada en aquestes, en aquest poblat privat dels turistes, no? Turistes que de cada any doncs, visiten en un número de 800.000 turistes aquest poblat de Vinibeca Vell, amb aquestes cases blanques, aquests carrers estrets, realment bueno, pues, una atracció turística que té Menorca. No? Tenim comunicació amb el president d'aquests veïnats de Vinibeca Vell, d'aquest grup de propietaris, és en Òscar Monge. Molt bon dia. Bon dia, què tal? I moltes gràcies. Gràcies a vostè per gràcies a vostè per atendre la nostra cridada. Bé, parlàvem fa unes setmanes també amb una altra propietari sobre aquesta problemàtica que, bueno, vostès venien ja denunciant i visibilitzant de fa anys que es produeix a Vinibeca Vell, ens deia que, bueno, pues no descartaven cap actuació. De moment, el que sí hem vist és que han limitat l'accés en aquests horaris, però sembla que vostès estan disposats a anar més enllà, no? Pues sí, com has dit, molt ben dit, un poblat molt guapo, com has definit la nostra urbanització privada, ¿vale? I amb aquest aspecte el que hem demanat a l'administració pública, i hem fet una crida amb el president del Consell Insular, el senyor Adolf Vilafranca, que ens doni un cop de mà per la regulació d'aquest turisme massificat que ve a la nostra urbanització. Estem parlant de més de 800.000 persones que ens visiten. Jo crec que aquest any tots superarem aquesta xifra. I evidentment, són carrerets, com tu coneixes, crec que prou bé, amb un metro d'amplada, a la qual imagina't, hi ha vegades que es tenen que esperar per passar, m'entens? No? Amb la qual cosa, clar, nosaltres, com a propietaris, doncs ens resulta totalment impracticable disfrutar les nostres vacances a la nostra propietat. Clar, és que la gent moltes vegades es confon amb aquest ambient cabell, no? I quan arribes a Menorca, doncs, clar, tothom comença a mirar, mira, atraccions turístiques o què has de visitar a Menorca, no? I, evidentment, sempre surt Vinibeca Vell, no? I la gent, pintura, és turista o desconec, segurament, no? I la gent que ve d'altres punts, fins i tot de Mallorca, no? Quan vas a passar uns dies a Menorca, no? I penses, pintura, que això és un parc d'atraccions, no? I que és una qüestió pública o de... vull dir, no? Però no, és una qüestió privada i és un tema privat i n'hi ha cases amb els seus propietaris i allí viu gent i resideix gent, no? Correcte. Pensem que són 35 propietats, qual nosaltres hi ha l'organització al mes d'estiu, que és el mes de juny, juliol i agost, ja passa a tindre una ocupació quasi de 1.000 persones nostres, dels nostres familiars, i evidentment, clar, ens veiem amb una invasió que és insostenible i poc controlada per part de l'administració pública. Nosaltres hem manifestat el recolzament tant al Consell com a l'Ajuntament perquè ens ajudi a regular, creiem nosaltres, fàcil, però es té que tindre una voluntat política en majúscules i no en minúscules, com ara estem veient. No? En aquest moment nosaltres hem vist un desamparo total de l'administració local i del Consell Insular. Per això hem fet aquesta crida. El dia 9 de maig el president ens rep amb audiència per intentar buscar-hi solucions i conciliar aquesta massificació que estem rebent a la nostra urbanització. I bueno, i esperem que quedi amb una restricció d'horari, com acaba de dir tu, perquè al mes d'agost tenim assemblea general de tots els propietaris i en el cas de que no tinguem ningú ajut ni de res,
pues aquesta junta rectora portarà a l'assemblea el tancament total de la urbanització de Vini de Carvell. Perquè ara mateix aquesta restricció ja està en marxa, vull dir, aquest horari restringit va posar en marxa crec que dia 1 de maig, no? Sí, teníem un altre que vam pactar amb l'Ajuntament que va funcionar a mitges perquè hi havia tres coses que vam demanar al Consell Insular, però va canviar de mans, de PSOE a PP. Suposo que s'estan adaptant també al nou càrrec, però vam demanar pues, una reducció de les places d'autocars, que hi havia 4 a 2, no s'ha fet, i tampoc vam demanar és una circular a totes les guies i tots els turoperadors perquè coneguin les normes d'entrada a aquesta urbanització. Aquestes dues coses no s'ha fet, a la qual és per aquest motiu que hem restringit encara més la visita a l'urbanització i poder esmorzar tranquil·lament amb els nostres fills i sopar tranquil amb els nostres fills i poder descansar i no estar a la una de la matinada pues, escoltant allà crits i passadissos cap amunt i passadissos cap avall. Clar, perquè fins al dia 1 de maig no havia cap control horari. A qualsevol hora podíem visitar el poblat i podia passar gent per ahí, no? Per dins dels carrers. Correcte. I visitar-ho, no? Nosaltres sempre hem tingut la idea que nosaltres som una organització privada, però sempre amb la visita de l'administració sempre ha sigut un ús públic. L'únic que teniu que pensar-hi que nosaltres, per exemple, recollir tots els residus que ens deixen els turistes a la nostra urbanització ens costa 25.000 euros contratar una empresa privada per recollir aquesta brutícia, que és lògic que la deixin, perquè si les basures estan plenes, algú les té que buidar, m'entens o no? I és veritat que l'Ajuntament de Sant Lluís ens ajuda a les 9 de la matí a netejar-les, però clar, durant tot el dia passa tantíssima gent que les basures es tornen a emplenar i ja comencen a estar, i tenim que tindre un equip de neteja constant per netejar-les i deixar la nostra urbanització, com tu dius, guapa i que sigui blanca i que sigui una fotografia, que és el que busca tota la gent que ve a Menorca. O sigui, de moment, des d'aquest 1 de maig, aquest horari és de 11 a 20 hores, no? A partir d'entenc que això està regulat per vigilància, no? Entenc que n'hi haurà qualque vigilància que assumirà també la comunitat de veïnats, claro, en aquest cas, no? És el que t'ha dit jo. És el que dius tu. O sigui, en aquest aspecte, nosaltres el que veiem és que som una atracció turística molt important a l'illa. De fet, depèn de nosaltres, quasi 100 famílies que tenen restaurants, tenen botigues de records, supermercats, i ens estan demanant, sisplau, que no tanquem, perquè això pot ser pues, la pèrdua de tots aquests llocs de treball. No? Per això els fem la crida una altra vegada al senyor Eduard Vilafranca perquè se senti i ens recolzi amb totes aquestes despeses que estem tenint, que no les provoquem nosaltres, sinó que les provoquen els turistes que venen a visitar-nos, i per això el govern balear està cobrant una ecotassa a tots els turistes, on podrien destinar algun dobler a solucionar aquest problema que tenim nosaltres i ho estem pagant nosaltres. Doncs sembla raonable, no? Aquestes demandes que fan aquests propietaris de Vini de Carvell a l'administració, en aquest cas en el Consell de Menorca, per assumir aquestes despeses i regular, evidentment, les visites en aquest poble tan fantàstic, és Vini de Carvell, que la veritat és que el que ho visita doncs, queda amb els ulls ben oberts, i amb la boca oberta i tal, perquè la veritat és que és molt guapo. Pues imagina't, ens estan dient ja molts diaris i molts mitjans de comunicació que són com el Mykonos espanyol. Sí, sí. Espero de veritat que el Consell tingui unes mires grosses i sapigui que el que no es pot és perdre una cosa que funciona. I si funciona, tenim que continuar entre tots estar contents de que tenim alguna cosa també a Menorca que atrau, i de les 20 fotografies que surt a Instagram, pues sí, són de Vini de Carvell, amb la qual vol dir que per als turistes és un reclam important. Es tracta de conjugar, sempre ho hem dit, no? de com es pot compaginar, no? aquesta petjada del turisme i l'arribada de turistes amb el benestar, no? de la gent que residim a les illes, i en aquest cas estem parlant també d'una propietat privada i com es pot fer conjugar, no?
aquestes dues activitats, no? I dues drets, no? que té tothom, no? Gràcies, senyor Òscar Monge, anem a veure, moltes gràcies a vostè, eh? Estarem atentos a veure aquesta reunió també amb el senyor Dolfo Vilafranca, president del Consell de Menorca, i veurem què surt d'aquesta reunió i si finalment n'hi ha qualque solució en aquesta qüestió. Moltíssimes gràcies i que tingui molt bon dia. Gràcies, que vagi bé. Doncs,